Hola, em dic Carolina i us vull presentar el llibre Els consells de la Nutrinani. És un llibre que a mi m'ha fet molt servei perquè acabo de ser mare i no sabia ben bé com nutrir correctament el meu fill. I vaig mirar bastants llibres i entre ells vaig trobar aquest d'aquí que explica molt bé les quantitats i la preparació de les receptes. I a part d'això d'aquí, et diu pues, a cada plat corresponent quin menú li aniria més bé. Hi ha de tot. O sigui, normalment a un nen no li agrada el peix. D'aquí pues, sempre et fan receptes diferents perquè als nens els agradi. És molt pràctic, perquè és molt fàcil de llegir. No et posa la recepta en tres pàgines. Amb quatre ratlles ràpides et diu vull això, agafa tant d'aquí, tallo d'aquesta manera i ho cous tants minuts i ja està fet. Li recomanaria aquest llibre a totes les mares que acaben de tenir un nen o a gent que no té gaire traça cuinant i que vol cuinar ràpid i bé, doncs és molt fàcil, molt còmode i molt fàcil de llegir.